Com cada any, tant els aficionats com els possibles nous lectors tenen una cita al Saló Internacional del Còmic de Barcelona. De 8.000 metres quadrats de la Fira de Barcelona amb 160 estants de còmics i merchandatge i una inversió de 700.000 euros fan que l'organització Ficòmic esperi igualar la xifra de públic dels últims anys. La xifra dels últims anys de les 100.000 persones és per nosaltres una molt bona xifra i aspirem a mantenir aquests números. Aleshores, és una manera de consolidar un saló que té una gran projecció no nacional sinó fins i tot internacional. En aquesta 28a edició, Holanda i Euskadi són els països convidats que mostraran els dibuixants més rellevants en els seus estants. I com a novetat d'aquest any, el Saló ha incorporat concerts en directe i ha centrat les exposicions importants en la relació entre el còmic i la música. Hi ha cada vegada més merchandising, més productes relacionats amb... que jo crec que la gent també ho busca. Roba, xapetes, de tot. Després això que deien que és veritat, la música, el fet de la música és molt, molt, molt diferent, molt nou. I la gent doncs, es nota que és una fira que hi va la gent que li agrada molt. No per mirar, sinó gent que li agrada molt el còmic, que ho viu i això està molt bé. També en el marc del Saló del Còmic s'ha presentat el futur Museu del Còmic i la Il·lustració de Catalunya, un espai ubicat a Badalona i que aspira a convertir-se en la capitalitat del sector europeu del còmic i la il·lustració.